Bona nit. Avui faig aquest vídeo una mica trist, en el sentit de que trist per adonar-me'n que malgrat els esforços que estem fent com a poble, que malgrat els esforços que estem fent totes les persones d'aquest país, molta gent, moltes entitats, el diàleg amb Espanya és impossible. Un diàleg amb un país que no vol veure més enllà del que tenen és impossible. Un país que no vol veure més enllà de les seves fronteres, de la seva premsa manipulada, del seu govern que els manipula, no té cap sentit. No té cap sentit bàsicament perquè, havent-ho comprovat, veure d'unes 3.200 persones aproximadament que al voltant del 94% dels missatges siguin amenaces, siguin insults, fa veure que no hi ha cap motiu. Parles amb ells, els intentes explicar, els intentes donar motius, els ensenyes hemeroteca i no els hi sembla bé. Els ensenyes dades històriques i sempre que veuen que venen de Catalunya és una manipulació. Després segueixen opinant ells que el català és un dialecte. Un avui deia que el català era tan fàcil que l'aprendin els ximpanzés. Jo, sincerament, aquesta persona que diu això, m'agradaria que es presentés al Nobel de Ciència, perquè realment si pot fer aprendre el català a un ximpanzé, no sé, que ho intenti. Jo, de moment, no conec cap persona catalanoparlant que no sàpiga fer una sonoritat en castellà. I, en canvi, em sabeu dir algun castellà que sàpiga dir la lletra enya a final de paraula? O que sàpiga dir la ella a mitja paraula? O que sàpiga fer la vocal neutra? O que sàpiga fer les os obertes i tancades? O que sàpiga fer les es obertes i tancades? Jo no en conec. No en conec. I aquesta gent és la que et ve a donar lliçons dient-te que la seva llengua és superior, que con el español se va por todo el mundo. Aquesta és la mateixa gent. La mateixa gent que segons qui estan justificant la violació que hi va haver-hi a Navarra, la mateixa gent que... Això del vídeo de la Cifuentes ho vaig opinar l'altre dia. Els preocupa més unes cremes que roben que no pas uns títols. El que recupero del fil, aquesta gent que es creu amb la superioritat moral de dir que parlen una llengua més parlants, però després resulta que quan se'n van a Anglaterra fan el ridícul. Ahir parlava... He tingut converses amb gent aquests dies. Sí que és veritat que amb algunes persones es pot dialogar. Una d'elles, de fet, ve a Catalunya i es va informar per si mateixa del que passa a Catalunya. Després trobes amb altra gent. Ahir parlava amb un noi andalús, precisament. Un noi andalús que porta uns 4 anys vivint als Països Baixos. Als Països Baixos, ell em va comentar que quan van anar-hi un grup d'unes 10 persones. Doncs bé, m'ha explicat que d'aquestes 10 persones, 6 persones es van adaptar. I 4 persones s'estan tot el dia queixant que si l'holandès, que si és una llengua difícil, però és que no han fet res per integrar-se. No han fet cap voluntat, no han tingut les ganes d'aprendre. Diu que només es tanquen a parlar en castellà amb la seva colla, només es tanquen a parlar això, i tot el dia estan tristos i protestant. Ell mateix, aquest andalús, em reconeix que a Andalusia hi ha molta gent que abusa del PER, hi ha molta gent que abusa de les subvencions, però és que no ho volen canviar, segueixen votant el PSOE, i el PSOE segueix concedint aquestes subvencions a aquestes persones. I Espanya no canvia, i Espanya no canviarà. Espanya no té ganes de canviar. I a Espanya li va bé tot. O sigui, no hi ha diàleg possible. El mínim que m'han dit, el mínim que han dit el 94% d'aquesta gent és maricón de mierda. Això és el mínim. A més, de catalanòfobs són homòfobs. Amb aquesta gent hem de compartir un país? Amb aquesta gent hem de compartir un projecte? No. No s'ha de compartir res. Amb els tribunals viciats que tenen hem de compartir un projecte? Amb els polítics viciats que tenen hem de compartir un projecte? No. No podem compartir un projecte. No entenc com Europa pot compartir un projecte democràtic amb aquesta Espanya. Amb Espanya no es poden compartir projectes. Amb Espanya no es pot compartir democràcia. Amb Espanya no es pot compartir drets, perquè és un país que no entén de drets humans, que no hi entén de democràcia, que no hi entén de respecte. No hi entén de respecte. Si Espanya es va comprometre a acollir una xifra de refugiats i no l'estan acceptant. Aquesta és l'Espanya. Aquesta gent, molta gent,
I no tothom, perquè, òbviament, la majoria de la gent que va venir d'Andalusia i d'Extremadura i de Castella, molts van aprendre el català i molts es van integrar. Però aviam, siguem sincers i siguem coherents. Tenim moltíssima gent a Catalunya que porta 40 anys i que no li ha donat la gana aprendre el català i després diuen que el català l'aprenen els ximpanzés. Aleshores, què hem d'entendre? Mireu, ara en tinc un que diu habla espanyol que no m'entero. Aquest és el problema que hi ha en aquest país. Aquest és el problema, que es pensen que tot es viu del castellà i això. Què hem d'entendre? Doncs torno al fil del que dèiem. Que aquesta gent, si una persona afirma que el català l'aprenen els ximpanzés i que a Catalunya tenim gent que porta 40 anys sense dir un mot en català i sense parlar-lo, entenem que són més intel·ligents els ximpanzés que ells? No sé, són les deduccions que faig jo, i no estic dient-ho, sinó que estic reproduint les paraules d'una persona al YouTube. Pregunto. No hi ha res a fer, Deixem el diàleg, deixem de parlar amb aquesta gent, agafem el camí de la unilateralitat, és l'únic que ens cal, és l'única solució. Amb Espanya no hi ha diàleg possible. Espanya és un país que, per desgràcia, la seva cultura democràtica no evoluciona. Espanya ara mateix no té cap diferència amb l'Espanya de 1714, amb l'Espanya borbònica, amb l'Espanya totalitària, l'Espanya de monarquies absolutistes, l'Espanya impositòria, l'Espanya que va arrasar amb les cultures americanes. Amb aquesta Espanya. Aquesta Espanya no ha evolucionat. I segueixen pensant que són el centre del món. Si es vol es pot. Això de si es vol es pot em fa dubtar. Mireu les enquestes, els únics que semblen que tinguin una mica de seny són els de Podem. Que sembla que tinguin seny. Després resulta que línia vermella al referèndum i a la més mínima ho venen. No. Ni Podem. I tot i així Podem té el suport que té i va perdent el suport cada vegada. Per tant, sí, torno a repetir i acabo. Espanya m'entristeix. Els espanyols m'entristeixen. I sabeu per què m'entristeixen? Perquè no evolucionen. I no evolucionaran. I ara ja poden començar a dir nazi, supremacista, per dir-los les veritats a la cara. Ja poden començar. I ho poden ficar al diari, tota la premsa manipuladora, i poden agafar just els trossets que els importa, perquè avui ho han tornat a fer. Avui un altre energumen de Tabàrnia ha agafat un dels meus vídeos i ha agafat... No em molestaré a fer un altre vídeo en castellà, ja us ho dic ara. No em molestaré a fer un vídeo en castellà per justificar les meves paraules sobre els andalusos o sobre els castellans, perquè bàsicament retallen el que volen, senten el que volen sentir, fan els muntatges que volen. D'un vídeo de 8 minuts en treuen 20 segons. Són així. I amb qui no vol parlar no val la pena. La hòstia que te vas a pegar va a ser grande, un em diu. L'hòstia que us fotreu vosaltres sí que serà gran, quan us adoneu que us han robat tots els diners de les pensions, quan us adoneu que us han robat tots els drets, quan veieu que no podeu anar pels carrers ni cantant una cançó ni composant unes cançons. Vosaltres us fotreu una hòstia. Parla castellano, joder. Imposant. Sí, senyors. De veritat, voldria que aquest vídeo el penjaré al YouTube, el penjaré al Facebook. Aquest vídeo el penjaré. Només mireu els arguments de l'espanyolisme. Imposició del castellà, imposició de la seva ignorància, uns et diuen que Catalunya mai no serà independent. A mi em sembla que en el seu moment li deien el mateix a Cuba, i li deien el mateix a Argentina, i li deien el mateix a Mèxic, i a Perú, i a Bolívia, i a Equador, i a El Salvador. Li deien el mateix a tots aquests països. I mireu on són ara. I cap d'ells vol tornar. Viva Espanya. Mira, el gran argument Viva Espanya. Digue'm un motiu de Viva Espanya. Va, corre. Ara que em sortiràs amb el DNI, que sortirà el DNI, de veritat, feu pena. Feu molta pena. En un debat polític vosaltres no faríeu res. En un debat polític s'us menjaríem. Per això bàsicament sou incapaços de sortir a debatre. I si no teniu el lloro de l'Arrimadas i el lloro de l'Albiol deixant anar el mateix discurs cada dia, tant és el mateix discurs que fins i tot quan el candidat era Turull, l'Arrimadas tenia la tendència de dir el candidat a Puigdemont. I quan el candidat era Sánchez, l'Arrimadas deia que el candidat era Puigdemont. Perquè només sabeu dir un discurs, només el sabeu repetir. I després us aneu aquí a defensar la democràcia, a defensar la multiculturalitat. No aneu bé, no aneu bé. Espanya fa pena. Espanya és un país penós i és una democràcia malalta. Visca la República de Catalunya.